De segur que tots estan d'acord que hi ha dos productes dels més valencians que podem trobar, els bunyols i la xufa. Ara, gràcies a una horxateria d'Alboraya que els ha fusionat, ja podem tastar els bunyols d'orxata. Ara tinc així l'orxata calenteta i ara anem a afegir-li el que és la farina i la miqueta de canella que li han posat. És el moment clau. L'orxata i la farina aconsegueixen eixa massa perfecta que dona origen als bunyols. No són de vent ni de carabassa, són de xufa. Als valencians ens encanten els bunyols i adorem l'orxata. Per això, esta horxateria d'Alboraya ha creat la primera recepta del bunyol d'orxata. Una idea innovadora i més valenciana impossible. Així tot ronda alrededor de l'orxata, estàvem ma germana i jo divagant si es fèiem enguany de carabassa o de vent. I tirarem per la d'enmig, ni de carabassa ni de vent, i decidirem provar en horxata. Els que encara no els han tastat es sorprenen de que esta barreja doni lloc a un producte encara millor. Es la primera vez que lo acabamos de comprar y nada, la verdad que están riquísimos, es para volver a comprarlos. Sumant dos grans productes com els nostres bunyols i la nostra horxata, no és gens estrany que el resultat siga de categoria.